web, com veus, en Sergi i jo ja ho tenim tot ben preparat i ben a punt per començar a fer la nostra recepta d'avui, bacallà a la mallorquina. Per què, Sergi, aquesta recepta? Perquè toca bacallà a la mallorquina, una recepta nostra, de les Illes, i a part, perquè aquest poble de Lloret es va escoltar el meu predir, i demà no em motiven de Can Vermell i m'agradaria dedicar-li aquest programa de veure com anem, on és rebost, per anem a predir. I, amant, quins són els ingredients que haurem de menester per fer aquest bacallà a la mallorquina? Els ingredients són bacallà, pa ratllat, patates, tomàtica, jugo verd, unes bones bledes, greix, panses, pinyons, farina, rebabord, rebabó, sal i oli d'oliva. I per on començarem, Sergi? Començarem pelant les patates i les anem pelant ben pelades i amb estar pelades les tirem com per fer per tombet. I així podrem fer un sostre, de manera que a l'hora de posar el bacallà en el forn, tota la patata quedi melosa. Sergi, i tu t'agradaria dedicar-te en aquest món? Jo, si ho tenc decidit, m'ho vull dedicar a la cuina i a la gastronomia, el que primer de tot he d'acabar ser jo, que és el principal. Clar que sí, però després t'hi ficaràs de ple i vols ser un gran cuiner. Sí, arribar fins on pugui, a lo més alt. Sí. I tu, quan te vas començar a ficar per dins la cuina? Jo, en els 6 anys i mig, cap en els 7. Què dius? Sí. Tan jovenet? Sí. Ja vaig començar a ficar-me entre fogons, amb mo mare, i en els 7, 7 i mig, ja, tot solet. Ja cuinaves tot sol en els 7 i mig? Sí. Carai, ta mare devia estar ben contenta. Sergi, i aquest oli de què és? De girassol. I per què feien servir oli de girassol? Nosaltres sempre... A la nostra cuina sempre va plàtor de girassol per fregir i oli d'oliva per trempar els ingredients que utilitzem. Bé, mira, Maria, ara mentre que anirem fregint les patates, podrem anar salant un poquet de bacallà i enfarinovar-lo. Ja tinc que el bacallà salat, ara l'enfarinovaré. Mira, t'ensenyaré com ho faig. Primer enfarino un poquet de pell. Sí, perquè primer la pell. És un costum que tenc, toca... Si no enfarino abans la pell bé, després la popa, a l'hora de fregir, com es desfà. Encara estic donant-li voltes i donant-li voltes. Com és això que se te va ocórrer contactar amb nosaltres, amb el nostre programa? Ho vaig comentar amb ma mare i així, i vaig pensar, per provar no perdrem res. Ho vaig demanar per Facebook, me varen demanar el telèfon, varen xerrar amb jo, i varen quedar que cuinaria els dies i les hores. I aquí estem. I aquí estem. Ara jo col·locaré aquí dins de l'estidor les patates, de manera que pugui fer sostres. Ben col·locadetes. Sí, una de vores a l'altra. Sergi, i tots aquests trucos, d'on els has après? De ma mare, que ja ha anat passant de família en família. Ha anat passant de generació en generació. És a dir, que la predina també era una bona cuinera. Sí, i encara ho és. Sergi, tu que ets un al·lot jove i estàs tan ficat en les noves tecnologies i xarxes socials i tot això, jo, en el teu perfil, he vist que te classifiques com Chef Gómez. Sí. I que penges les teves receptes. Men, conta'm això com funciona. Vaig començar amb la xarxa social que se diu Twitter, que només pot penjar fotos i posar nom de les receptes, i vaig començar a rebre... seguidors i seguidors. Què me'n dius? Uns 500 i escaig ho tenc. Bé, col·locaré el bacallà. Jo sempre el primer pot ser pell, perquè si hi poses el primer secant, se desfà. I de bacallà, quina quantitat? Jo, com que per 4 persones, unes 8 teades, crec que aniran bé. Bé, jo crec que ja el poden girar. I com ho saps, que se pot girar? Perquè si te fixes, ja comença com a dur-se dels costats i la pell no és el principal. Aquest bacallà ja està i ja podem començar a col·locar damunt de l'estidora. És a dir, que tampoc no l'hem de fer molt perquè encara ho hem de ficar dins del forn, no és així? Sí, i les verdures i això s'acabarà de fer. I ara, mentre que se van fent aquest bacallà, podem començar ja la verdura. Lleves la petita arrel i agafes el primer. I així com va sortint la primera capa, ja queda net per a l'hora de tallar. El xap per la meitat, així. I aquí un altre, així. Ara, mentre que tu acabes de tallar el
I les que falten, jo aniré a veure que ja com va. Molt bé. No, i veig que saps organitzar bé la cuina, eh? Sí, el principal. És molt important, eh? Ara ja tenim tots aquells teats i passarem a llevar aquestes trasteades de bacallà i quan les dins la rostidora i ja podrem començar a tallar les bledes. Aquestes bledes, com que són molt grosses... Aquesta és enorme, eh? Són enormes. I aquesta que grossa. T'ensenyaré com fer les netes. Tallem la part de baix, tallem per la meitat. I deixem els tronxos. Deixem els tronxos i anem llevant els filets. I de jovert, Sergi, que n'emplearan tot o com? Poden pa tot aquest manedet. I aquest jovert, tant de jovert, això, per què, Sergi? Això és un toc que li posava el meu predir. I les verdures els posen totes juntes, així, sí, i retrempant totes d'una vegada, tot d'un cop. Sí. I tu hi ha algun programa de televisió que t'inspiri, o programa de cuina que t'inspiri, que te... Sí, n'hi ha un que sempre, des que va començar a fer-se, el vaig començar a mirar, des de l'any passat, una mica només. Una mica només? Des de l'Òscar i en Fabián, sí. Sí, són els teus ídols. En Fabián i en Òscar, sí. Sí. La veritat és que no m'ho perd, tampoc. A mi també m'agraden molt i he de dir que sempre que puc els veig. Però i tu no has intentat contactar amb ells? No, no ho he pensat tampoc mai. No ho has pensat mai. I doncs saps què? Com que jo te'n va, t'agradaria anar-hi a plató i veure'ls allà en directe? Moltíssim. Pues seria ja una il·lusió. Sí, i doncs ja t'ho dic, com que jo tenc una micona de bo, ja miraré d'arreglar-ho. Mem, què has posat? Sal? Ara he posat sal, prova bo. Uh-huh. I ara posaré un poquet de prova bord. Sí. Ha estat de curtir. Sí, el prova bord ha estat de curtir. Ara posarem un poquet d'oli i ara passarem a mesclar. Jo ho faré com ho fem sempre a casa nostra, que és amb una mà. Ara hi afegirem els pinyons. I de panses també. I de panses igual. Crec que això ja està i ja podem començar a posar. A veure, vinga. Veig que és molt meticulós, eh? Vas posant les coses agrapadetes, a consciència, calcules... No, vaig posant de manera que quedi tot uniforme, que quedi tot igual, igualat. Faltarà posar una tomàtica, igual que la patata per tomba, i després un poquet de pa real perquè a l'hora que estigui en el forn quedi més cruixent. I a quina temperatura hem de tenir el forn? 180 graus, un 30-40 minuts. Idò, ja ho sabeu, ara ficarem el nostre bacallà dins del forn i mentrestant vosaltres mireu un parell de reportatges d'Antoni Ballador, de Per Fora Vila, i després veurem com ha quedat aquesta obra d'art que mos ha fet aquest xef de primera. Quasi, quasi un masterchef.